Hola, jo sóc Llibre i avui us vaig a parlar de la por a parlar en públic. Jo no sé vosaltres, però a mi sempre m'ha fet temor estar dalt d'un escenari explicant-los a molta gent alguna cosa i que em quedi en blanc o simplement que se'n riguen de mi així perquè sí. Però ara que ho he fet alguna vegada, penso que la gent no se'n riu de tu així perquè sí i que la millor tàctica, o almenys el que funciona millor sempre a mi, és deixar-se portar per el que estàs explicant. Aquesta tàctica consisteix simplement en pensar que si estàs dalt de l'escenari o al lloc on estiguis és per explicar alguna cosa i que si a tu et sembla interessant el tema i pots transmetre al públic la teva emoció, ja et dic jo que per molt que no els agradi el tema, els entrarà curiositat. I si tot i així segueixes tenint pànic o por és perquè t'està mirant aquella mestra que sempre et temania. Bueno, i això és tot. A veure si amb aquests consells que us he explicat us ajuda una mica amb la por a parlar en públic i podeu donar-ho tot a l'escenari. Ah, i recordeu, si voleu fer una bona exposició, heu de transmetre a l'espectador.